I avui la Judit Pla ens ve a parlar dels punts principals que cal tenir en compte a l'hora de maternar. I bé, la tenim un altre cop amb nosaltres. Molt bon dia, Judit. Bon dia. Bon dia, encantada que estiguis un altre cop aquí al plató, perquè ja feia uns dies que no et teníem per aquí. I bé, avui ens explicaràs els punts que cal tenir en compte per maternar, no? I com sempre hem llançat a les xarxes socials que els usuaris ens puguin enviar preguntes, no? Per fer-nos aquí també al plató. I bé, una d'aquestes preguntes eren doncs els consells que cal tenir en compte a l'hora de maternar. Doncs, gràcies, Laia. És una molt bona pregunta. D'entrada, els pares que es plantegen això ja els felicitaria, no? Perquè ja van bé, vol dir que estan prioritzant la criança dels seus fills i s'estan preguntant com fer-ho. I aquest és un molt bon punt de partida, molt. Aleshores els diria que si, pel que sembla, no? Com està redactada la pregunta, que sembla que tenen nadó o nens petits, doncs el primer seria aprendre a confiar en la seva intuïció, en la seva pròpia intuïció, perquè quan tenim fills petits, tothom amb la millor de les intencions, però les mares, els pares, els avis, els germans, tothom et dona els seus consells. I aleshores això, en lloc d'ajudar-nos, ens pot fer entrar en confusió. Perquè també hem de tenir present que nosaltres estem criant els nostres fills ara, no quan els nostres pares ens van criar a nosaltres. Aleshores pot ser que hi hagi coses que ens serveixin i n'hi hagi que no. Per tant, el primer consell que els donaria és que entrin en contacte amb la seva intuïció, amb sentir què necessiten els seus fills en cada moment. I això els va creant també una seguretat com a mares i pares. Clar, però què passa quan no tenim experiència a l'hora de maternar? Tu quins consells, a part de seguir la intuïció, donaries als principiants? D'acord. Doncs un altre consell important també seria posar paraules. Posar paraules en explicant tot allò que passa a la família. El meu consell seria fins i tot quan tenim el nadó a la panxa, si és que és un naixement biològic, un infant que ha nascut biològicament, un fill biològic, anar posant paraules des del primer moment, que la mare vagi explicant, i el pare també, si vol, entrant en contacte amb l'infant, amb el nadó, de manera que quan el nen neixi ja reconeixerà la veu de la mare. Això és importantíssim, i quan tenim un nadó molt petit, també anar-li explicant, no només, per exemple, ara et canviaré els bolquers, que pot semblar absurd, però no ho és, perquè el seu cervell, el cervell de l'infant, es va desenvolupant d'acord amb les paraules de la mare. Imaginem-nos si és important això. I també anar posant paraules de tot el món emocional. La mare està angoixada o la mare està nerviosa, anar-ho explicant, anar creant la nostra relació, la nostra comunicació amb els nostres fills des del primer moment en el que sabem que estem embarassats. Tota aquesta intuïció que ara comentaves pot ser que vingui també lligada a la forma que desenvolupem la nostra forma de maternar amb generació rere generació. Tu què opines respecte a això? Estic totalment d'acord, no podria estar més d'acord. Clar, nosaltres, de fet, aquest és un altre dels punts principals de com maternar. Conèixer de quin tipus de família provenim, perquè és una informació importantíssima. Per cada un de nosaltres, ser mare o pare és un concepte diferent. I quan som petits, allò que passa a casa nostra per nosaltres és normal. Per exemple, posem un cas una mica extrem, d'un infant que hagi crescut amb una mare deprimida, una mare que estiguin sempre les persianes o amb migranya constant, amb algun tipus d'apatia, que sempre va a la foscor, amb tot tancat. Doncs per aquest infant serà lo normal. Estem posant un cas extrem, no? I el dia que aquest nen o aquesta nena vagi a casa d'un amic i vegi que les finestres estan obertes, es quedarà impressionat, es quedarà estranyat. Doncs, sense ser aquest cas tan extrem, sí que hem de tenir present que el que per cadascú de nosaltres suposa ser mare o pare, ho hem après de les nostres mares i dels nostres pares. Per tant, conèixer no només del tipus de família que provenim, sinó quin era el nostre rol, el nostre personatge dins d'aquesta família, perquè en la nostra família d'origen, els nostres pares, podem ser diversos germans. Cadascú de nosaltres ha jugat un paper diferent i hem viscut les mateixes vivències. Per tant, conèixer no només el tipus de família del que provenim, sinó quin ha estat el nostre rol o el nostre paper dins d'aquesta família, em sembla importantíssim. És a dir, ho podríem resumir amb autoconeixement. Quins altres principis cal que coneguem a l'hora de posar en pràctica la maternitat? Doncs un altre principi molt important és
per exemple, podríem fer un exemple, no? Si tenim dues famílies de dues característiques similars, no? Doncs que tenen els mateixos nivells d'estudis, d'economia i dos fills de les mateixes edats. Hi ha una família que, com els nostres espectadors, d'entrada ja es planteja com ho puc fer, i l'altra no. Aquest ja és un molt bon punt de partida. Que sigui un dels nostres valors familiars, conèixer els valors de la nostra família també, que poden ser diferents dels nostres pares. Els nostres pares poden haver posat molta importància en el treball i per nosaltres pot ser molt important la criança dels nostres fills. Entendre els valors de les nostres famílies d'origen, els que ens han servit i els que no. I també és molt important no tenir unes expectatives creades. Què vull dir? Per exemple, una família en què fa 3 generacions que tots són flequers. Som els flequers del poble, perquè tenim la fleca des del 1800 que la va crear el nostre besavi. Per tant, el nostre fill o la nostra filla serà el flequer del poble. És com intentar fer entrar el nostre fill en un marc preestablert, quan maternar és tot el contrari, consisteix en ajudar els nostres fills a desenvolupar les habilitats i talents que tenen innates i que si ho fem bé ens adonarem que sovint són molt diferents de les nostres. És a dir, nosaltres podem tenir una intel·ligència mental i els nostres fills poden tenir una intel·ligència artística o esportiva. Per tant, no creem un marc rígid en el que els nostres fills s'hagin d'adaptar, sinó que siguem nosaltres el que ens adaptem i els que els ajudem a fer aflorar allò que porten innat. La veritat és interessant també comparar-ho amb casos pràctics per tenir-ho més visualitzat, aquestes situacions. Bé, també quan vas venir l'última vegada aquí al Teatut ens vas explicar que portaves a terme uns cursos per saber gestionar els casos d'infants que tenen pares separats, que és un tema que malauradament hi ha tabús, no s'acaba de comunicar 100% com és la realitat d'aquestes situacions i bé, preguntar-te com va anar. Doncs va anar molt bé, Hem fet la primera edició i vaig suggerir que fessin valoracions als estudiants del curs, les mares i pares que van assistir, i va ser tot 10 i un 9. I una de les assistents va dir que és un curs imprescindible per millorar la relació amb nosaltres mateixos i amb els nostres fills. Va ser una de les valoracions, estic molt contenta. I properament farem una segona edició, perquè és un tema... Perquè maternar és complicat. I maternar, quan diem maternar, tant pares com mares, maternem els nostres fills, però quan hi ha una situació de separació o divorci encara és més complicat. Aleshores, podem aprofitar aquest exemple del divorci per posar, per exemple, les paraules que parlàvem, tan importants que són les paraules. Si realment hi ha una separació, és molt important que els hi comuniquem als nostres fills. Els hi hem de dir la veritat, sobretot aquella part de la veritat que afecta tant a la seva vida com pot ser el fet que ara, a partir d'ara, tindran 2 domicilis i la mare i el pare no estaran junts. I, per exemple, en el curs, vam parlar que quan són infants molt petits se'ls hi pot explicar jugant a Playmobil, per exemple. Es poden fer 2 cases, veus, aquí tindràs la casa de la mare, la casa del pare, perquè el joc és el llenguatge dels infants. Els infants entenen el món a través del joc. Clar. Hem de saber comunicar-nos de la mateixa forma que ells. Exacte. Hem de ser nosaltres els que hem de fer l'esforç d'ajupir-nos, metafòricament, per entrar en el seu món. Mentre que la nostra societat realment està muntada de manera que els nens s'han d'adultitzar, s'han d'adaptar al nostre món adult. Si ens hi fixem, l'horari que té un nen de 5 anys no és gaire diferent del que pugui tenir un professional. Des del meu punt de vista això s'hauria de canviar, ens hauríem de repensar com a societat. La veritat és que sí. Això ens donaria per una altra sessió, per parlar sobre aquestes rutines dels infants. Totalment. I bé, ja ens hem quedat sense temps, Judit. Moltíssimes gràcies per haver vingut aquí al Teatut i donar-nos aquests principis per tots aquells que s'estan iniciant, sobretot en maternar, que tinguin una mica més d'idea de com sentir la seva intuïció també, que és el principal d'això. Doncs bé, ens veiem a la propera, Judit, moltíssimes gràcies. Gràcies a tu, gràcies a vosaltres. I ara, així s'acaba el programa d'avui. Ens veiem demà amb molta més actualitat i novetats aquí al Teatut i moltíssimes gràcies per acompanyar-nos un dia més. La teva boca és l'expressió, la gana és la seva abraçada. De les primeres paraules fins al teu primer treball. La boca ens uneix, ens dona veu, és el teu motor, dispara les teves idees i les posa en valor. Cuidar-la és el teu llegat i el nostre honor.
La teva boca ho és tot. Vitaldent.